No es preocupin, mai ho entendran. Amb aquesta frase acabava el 18 de juny de 1929 a Cambridge l'examen oral de doctorat més peculiar de la història de la filosofia. L'estudiant que s'enfrontava al tribunal, format per Bertrand Russell i George Edward Moore, era un exmilitar austríac de 40 anys que s'havia passat els últims 10 anys de la seva vida treballant principalment com a mestre d'escola. Es deia Ludwig Wittgenstein. S'ha parlat que hi ha dos Wittgensteins. Un Wittgenstein jove, que va escriure el Tractatus Logico-Philosophicus, i un Wittgenstein ja madur, que mai arriba a publicar les investigacions filosòfiques, però que sí que les escriu. Aquest vídeo no pretén explicar un primer Wittgenstein i un segon Wittgenstein, sinó seguir una mica la línia del que vindria a ser l'evolució del pensament de Wittgenstein. A més, els experts no han acabat de dir si realment hi ha un sol Wittgenstein, dos Wittgensteins o fins i tot tres Wittgensteins. Aleshores, no entrarem en aquest tipus de discussió, senzillament doncs, parlarem de la primera part de Wittgenstein, d'aquest Tractatus, i després de les investigacions filosòfiques. L'interès de Wittgenstein és un interès pel llenguatge i així ho fa notar en el seu primer llibre, el Tractatus, que va ser escrit durant la Primera Guerra Mundial, a les trinxeres, quan Wittgenstein era soldat austríac, pel bàndol austríac. I Wittgenstein ens proporciona una imatge molt interessant en aquest primer llibre, i és que el llenguatge seria com l'Eixample de Barcelona. Seria com una ciutat, però a més una ciutat molt ben organitzada. Aquesta ciutat tan ben organitzada que té en ment Wittgenstein està formada per proposicions. Què és una proposició? Una proposició és un enunciat que té característiques veritativo-falses. Què vol dir això? Que o bé és vertader o bé és fals. Per tant, tot el llenguatge quedaria reduït a enunciats, a proposicions que poden ser falses o bé vertaderes. Aquestes són les proposicions de la lògica. Per tant, per Wittgenstein, allò que podem dir, allò que podem verbalitzar, que podem enunciar, és fruit de la lògica o del càlcul que es pugui fer amb aquesta lògica. Aleshores, per Wittgenstein, els nostres límits lingüístics són els nostres límits del nostre món. No podem dir res que no sigui un enunciat contrastable arribant a la conclusió que és o bé vertader o bé fals. Llavors, què passa amb la següent proposició? Si dic Déu existeix, segons Wittgenstein, no estic dient res, perquè que Déu existeixi o no entra dins del camp de les proposicions que podem dir que són o bé vertaderes o bé falses. Ara bé, Wittgenstein fa una distinció molt interessant, i és que si hem dit que la proposició Déu existeix no seria part del llenguatge, no seria una d'aquelles coses que podem dir, sí que per Wittgenstein hi ha algunes coses que no es poden dir, però que sí que es poden mostrar. Aleshores, Wittgenstein estableix una distinció molt clara. Hi ha les coses que es diuen, sagen, i les coses que es mostren, zeigen. Llavors, hem dit que allò que es diu, allò que forma part del llenguatge, és tan senzill com allò que podem dir que és vertader o allò que podem dir que és fals. Ara bé, en el camp, per exemple, de l'ètica, això no és definitori de res, això no ens dona cap pista. En el camp de l'ètica, allò que és realment important és mostrar. És a dir, una bona persona
és absurd que es digui que és una bona persona, cal mostrar-se. I és aquí on veiem el paper molt important de la conducta, de les accions. Paper que es desenvoluparà en el segon Wittgenstein. Segons Wittgenstein, tampoc podem caure en l'error de pensar que la ciència és capaç, encara que utilitzi la lògica, encara que s'utilitzin proposicions veritatiu o falses, el que no podem pensar és que la ciència solucionarà tots els problemes i que la ciència pot parlar de totes les coses. Aleshores, Wittgenstein, quan acaba el Tractatus, té una frase molt interessant, un enunciat molt punyent, que és el següent. D'allò que no en podem parlar, cal guardar silenci. Amb això, Wittgenstein ens està dient que no cal que siguem tan ambiciosos, que tot i el caràcter insatisfet dels humans, el que ens cal és entendre els límits, aquestes limitacions, i procurar tenir una actitud com la que tindria el savi, que és, si m'adono que no puc parlar de certes coses, no en parlo. Els enigmes, els misteris de Déu, doncs no en puc parlar, per exemple. Així, la solució de Wittgenstein als límits del nostre llenguatge és senzillament el silenci. Ara ja, entrant al segon Wittgenstein, diguem que hi ha un canvi. Continua parlant de llenguatge, però fa en uns altres termes. I és que Wittgenstein s'interessa pel llenguatge, però sobretot pels usos del llenguatge. Ja no utilitza aquesta idea que el llenguatge hagi de ser només el llenguatge de la lògica, hagi de ser el llenguatge que és vertader o fals, sinó que ara començarà a parlar d'un llenguatge que neix no del raonament, sinó a partir de les nostres conductes. Per tant, parlar no és simplement gesticular, moure la llengua o moure les mans d'una determinada manera, en el cas dels sords. Parlar és creure, és pensar, és projectar-te cap al futur, és imaginar. I crec que és molt interessant ara parlar una mica d'aquells ximpanzés que se'ls ha ensenyat llenguatge o llengua de signes. La gran diferència que s'ha vist entre els ximpanzés que han après moltes paraules en llengua de signes i els humans és que els humans som capaços no només d'utilitzar el temps present i l'imperatiu, sinó d'utilitzar el subjuntiu, el futur, els pretèrits. El nostre llenguatge és molt més ric i té aquestes capacitats d'anticipar-se, de projectar-se, d'imaginar, d'anar més lluny del mer imperatiu i el present. Així, per Wittgenstein, el llenguatge són activitats i també actituds psicològiques. El llenguatge ara és molt més que aquestes característiques proposicionals que ens deia en el primer Wittgenstein. El llenguatge ara són jocs. Perquè entendre el llenguatge no és només entendre les paraules, sinó saber-les usar en el seu context. Per exemple, podríem fixar-nos en un lloro que repetís la paraula divendres. Però la paraula divendres, sense entendre els dies de la setmana, els mesos, els anys, sense tenir un context més gran, sense aquestes relacions, sense aquestes connexions, sense aquests jocs del llenguatge, és senzillament com repetir una paraula d'una llengua estrangera sense entendre-la i sense conèixer-la. I això és el que estaria fent el lloro, perquè no té aquesta capacitat, no té aquesta actitud psicològica d'entendre la setmana, el mes, l'any, bàsicament d'usar la mateixa noció del temps humana. Així, el llenguatge humà ve condicionat a la forma de vida humana. I és que els humans compartim una història natural, compartim unes accions, compartim unes reaccions que els altres animals no comparteixen. I Wittgenstein fa una pregunta molt interessant, que deixo oberta en aquest vídeo, que és la següent.
Si un lleó tingués l'habilitat de parlar, pogués parlar, tingués els òrgans fonadors i la capacitat d'articular-los per tal de parlar, els humans entendríem aquest lleó? Si hi hagués un lleó que pogués parlar, els humans l'entendríem?